Hola, nens i nenes! Avui us vull explicar un conte que explicaven els indis sioux als seus nens i nenes a la vora del foc. És el conte del sol i de la lluna. Era una manera d'explicar-los per què el sol i la lluna estan a dalt del cel. I diu així: el conte es titula El piset del sol i de la lluna. El sol i de la lluna fa molt i molt de temps que vivien junts i s'ho passaven molt bé. Un dia, xerrant, el sol li va dir a la lluna: «Saps què? Tinc moltes ganes de veure la meva amiga a l'aigua. Fa molt de temps que no la veig i jugàvem tant quan érem petitons a l'escola. Em sembla que me n'aniré a veure-la». I la lluna li va dir: «I tant, vés a veure la teva amiga, jo t'esperaré aquí». I el sol, amb tota la seva energia, va començar a caminar i a caminar fins que va arribar allà on vivia l'aigua. Quan va arribar, l'aigua li va dir: «Hola, sol! Hola, aigua! Puc posar els peus en remull? És que he caminat tant que em fan un mal». «I tant! Estic molt contenta de veure't aquí». I van començar a parlar de tot el que feien quan eren petits, de lo que jugaven, de lo bé que s'ho passaven. I al final, després de tant de xerrar, el sol li va dir a l'aigua: «I per què no vens un dia a veure'm?» «Oh, és que jo he crescut molt des de que érem petits i ara no sé si cabrien allà on vius tu». «Sí, home, sí, vens a casa meva, jo ja faré obres i miraré de fer-ho tot més gran perquè hi càpigues tu». I l'aigua deia: «Pensa que jo vinc amb tota la meva família, no vaig mai sola jo». «Doncs vine amb tota la teva família, que t'esperarem». I així va ser. El sol va tornar cap a casa seva i quan va arribar, de seguida li va dir a la lluna tot això. «Lluna, saps què?» «Què? Que l'aigua ens vindrà a visitar. Oh, i vols dir que hi cabrà en el nostre piset? Per això faré obres, començaré a fer reformes a tot arreu». I amb la seva energia el sol va començar a fer el menjador més gran, la cuina més gran, tot més gran, perquè hi capigués tota la família de l'aigua. I el dia que va acabar es van sentar al sofà a esperar que arribés l'aigua. Es van sentar ben sentadets i esperar que arribés l'aigua. Que de seguida l'aigua, quan va saber que el sol ja havia fet tota la feina que havia de fer, va començar a baixar i va passar per les muntanyes, va passar pels rius, va passar per les valls, fins que va arribar al pis del sol i de la lluna. «Que puc passar?», va dir l'aigua. «I tant», va dir el sol, «ja pots passar». I l'aigua va començar a entrar i va començar a omplir les habitacions, va començar a omplir el menjador, va començar a omplir la cuina, va començar a omplir-ho tot, i va començar a venir la seva família. I va arribar el senyor Tauró, i va arribar el senyor Peix Espasa, i també va arribar el Pop. Tots que havien allà dins, tots cap allà dins, ben apretadets, i fins i tot hi havia el peixet que s'estava fent un pipi. «On és el lavabo? Que m'estic fent un pipi!» I van venir les gambes, que eren una mica rondinaires, i deien: «Ai, que no hi cabem, que aquí no hi cabem!» Però sí, tots cap a dins, tota l'aigua van entrant, tota, i encara n'hi havia més. I el sol i la lluna van quedar a sota de tot ofegats, que no hi arribaven. Es van mirar sota l'aigua, es van fer un senyal, i a la 1, a les 2 i a les 3 van agafar una empenta i van tirar amunt. Uah! I van arribar a dalt del cel. I des de dalt del cel van mirar i van veure que l'aigua ho havia envaït tot. Casa seva, el mar, els rius, les valls, tot estava ple d'aigua. I des d'aquell dia el sol i la lluna es van quedar a viure dalt del cel. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.